Tot va començar un vespre d'estiu al pati d'un castell magnífic. Així podria arrencar el relat de les Recontades 2015, que va citar els seus seguidors al gran castell de Vilalba. Amb la primera copa a la mà es donava la benvinguda a un indret misteriós, una vila que mira a l'alba. La portalada principal, on es van fer les presentacions oficials, està orientada a l'est, a la sortida del sol, i des d'aquest mateix punt van sortir també moltes històries. D'entrada ja és una inspiració natural, perquè tu entres en una alcova com les que hem entrat, o un saló amb unes aranyes enormes que t'il·luminen, o aquests vitralls d'en Raspall, clar, ja t'hi porten a parlar d'aquells personatges d'aquella època i d'històries de secrets i d'històries també de guerra, perquè és una casa que també ha viscut la guerra i aleshores les històries sembla que surtin soles. I de la llum intensa de l'alba a la llum tènua de dins el castell, el fanalet de les Recontades va descobrir-nos espais literalment de pel·lícula. La veu de les bones històries ressonava per les sales on la ficció es barrejava amb la realitat i els protagonistes dels relats apareixien mica en mica i es presentaven just abans d'obrir les portes al seu capítol. Passi. A dintre, la meva família ens espera. Les orelles ben atentes i els ulls molt curiosos. Les mirades de tothom repassaven aquells finestrals, parets i detalls que difícilment es tornen a veure en les vides quotidianes. La foscor arribava al castell amb bones històries, però abans d'acabar la nit també hi va haver estona per la música. Els violins van posar el punt i final a un recorregut per gaudir amb els cinc sentits. M'ha sigut espectacular. La casa en si, ja quan he arribat, és que és espectacular. Els espais, tot. Però ja un cop dintre ens han explicat unes històries d'amor, de sexe, imaginatives, increïbles. Fins i tot dintre d'una església ens han explicat una història magnífica d'aventures, de monjos. I després han acabat amb unes cançons i amb uns violins espectaculars que ens han tocat just en aquest mateix lloc on estic, amb una sonoritat que tenia això increïble. Ha sigut una vetllada al·lucinant. Han passat 3 hores que hem passat volant i ens hem enterat. I el conte de les Recontades acaba sempre amb una incògnita, saber on ens durà l'any que ve.